van venir un dia a provar si els hi agradaria i ara no perdonen no venir. Amb un entorn molt cuidat, amb molts valors, amb molt d'acompanyament, i la veritat és que les han ajudat a fer-se més bones persones i ens agrada molt. Doncs que és el lloc on s'ho pot passar millor un divendres a la tarda? Bueno, farà amics, farà el ball, un ambient molt agradable, els professors estan molt bé, ajuden i som grans amics. Bueno, un ambient molt agradable, la veritat. Doncs que vingués allà perquè s'ho passaria més bé i aprendria més baix. Sí, perquè sí, vindre aquí doncs fas com el teu grupet, que tu passes molt bé i pots aprendre molts baix i és molt divertit també. Vosaltres vas ser en el cas de la nostra filla a partir d'una altra nena que ja estava a l'Esbart, i amb 4 anys, que ni sabíem de l'existència, quan ens en vam parlar és que ens vam pescar molt, vull dir que va ser un èxit. I a partir d'aquí vam coneixíem la casa dels entremesos, això sí, i per tant doncs ja era, bueno, ja teníem com un referent molt bonic. No? Mira, tot perquè és una activitat i fas esport, i segon, perquè fas molts amics i és molt divertit, realment.